del documental del Pessebre que hem fet aquest any. Ara, tot seguit, us donaré pas als dos coordinadors del Pessebre, el Francesc Parcerisses i el Toni Arnau, que us explicaran una miqueta el que hem fet i el que esteu a punt de veure. Moltes gràcies per haver vingut i donem pas al Toni Arnau i al Francesc Parcerisses. Molt bona tarda a totes i a tots per ser aquí, actors del Pessebre, representants de l'Ajuntament, gràcies per acompanyar-nos. Bé, com sabeu tots, aquest any no fem el Pessebre, no podem fer el Pessebre per les condicions que tots patim durant fa molts mesos i, evidentment, la situació no ens permet ni ens convida a fer-lo. Evidentment que sempre aquestes coses són un sotrac perquè trenquen una inèrcia, trenquen una dinàmica que fa que les coses i els pobles rutllin, però, a veure, ens ho hem d'agafar d'alguna manera com aquelles coses que venen així de sobte i ens permet aturar-nos, i si ens permet aturar-nos, podem fer una ullada al passat i aleshores podem disfrutar i veure on som, el que hem fet, per què ho hem fet i què hem aconseguit, no? I una mica, això és la tasca que ens tocarà fer aquest any. No ens tocarà aixecar-nos aviat de la taula, agafar els animals, agafar les coses, anar cap al pessebre, però reflexionar sobre el que hem fet i el que hem aconseguit sempre és bo. Tot això, d'alguna manera, volíem plasmar-ho i perquè puguem mantenir viva l'ànima del pessebre, perquè no solament el pessebre és un espectacle nadalenc, sinó que té un cos que el formem tots nosaltres i té un esperit i una ànima que és el missatge que volem donar i que volem fer universal, no? I que, a més, això té al darrere un rerefons, evidentment, a nivell de poble, de cultura, de societat, de sociabilitat, de companyerisme, d'amistat i, evidentment, que traspua els territoris, el territori. Per fer-ho, evidentment, podíem haver dit, fem un vídeo amb imatges que tenim del pessebre i el divulguem i ja està, no? Però volíem fer un documental que formés part de la història d'aquest nostre pessebre, no? I aleshores ens va ocórrer una mica la idea de que podíem plasmar-ho d'alguna manera que recordéssim tot el camí que hem fet, el que hem aconseguit, el que som, no? Al pessebre tenim la sort de que durant, si no els 43 anys, però sí des de des del moment dels inicis, vull dir, cada any l'ha prologat el programa una persona de la nostra societat, vull dir que a nivell cultural, social, intel·lectual, religiós, etc., vull dir, destaca en aquell moment, no? I tenim aquesta sort, i això, és un bagatge molt important. No podíem agafar, vull dir, fragments dels 40 i pico de pròlegs, però sí que n'hem triat 12 i a través d'aquests fragments, d'aquests pròlegs, hem intentat vestir una mica què és tota la història del pessebre amb les imatges, les paraules i tot el context. Per això, vull dir, no és un vídeo promocional del pessebre, sinó que és un documental de la història del nostre pessebre. Alguna cosa que volem que tingui és això, un cos i una ànima. Ara el Toni us explicarà una mica tot això de la forma d'aquest documental, no? Perquè, precisament, ell hi ha treballat molt, avui ha estat moltes hores buscant les imatges que eren més apropiades per a cada un dels fragments i ha posat molt d'esforç i molta feina. Endavant, Toni. Molt bé, Cesc. A veure, jo seré molt breu perquè ell ha explicat ja gairebé tot el que jo podia explicar.
De totes les formes, només dir que les imatges que veurem després del pessebre sí que reflexen una miqueta cadascun dels quadres més importants que en formen part, així com també tota l'escenografia que de dia es veuria si poguéssim fer-lo de dia. No serà el cas perquè enguany, evidentment, no podrem fer cap tipus de gravació nocturna, però quan menys sí que tindrem una imatge i transmetrem aquesta imatge del que són les Torres de Fals vistes des d'uns punts de vista que normalment no els tenim, no són assequibles per la gent de peu, no? A partir d'això, les imatges ja veureu que estan escollides per cada un dels fragments que ocupen la presentació de cada persona que va fer el pròleg en el seu any, que ja es reflexaran també a la pantalla. Hi ha hagut un treball, com ha dit el Francesc, de recerca, de fotografies, d'imatges, etc, bastant important, perquè evidentment hi ha molt material per escollir, i a partir d'aquí s'ha preparat aquest material perquè la gent de Sant Joan de Montlens Films, bé? Lens Mont Films, això, confegissin aquest vídeo que veurem, no? Jo poca cosa més puc dir. Res, que a veure si us agrada. Una cosa molt important que hi ha també, a part de que totes les persones que intervenen formen part del pessebre, només han sortit les 12 que veurem, més el Francesc que fa la presentació inicial, però representen a tota la gent que forma part del pessebre i li dona vida. A la vegada, en aquest vídeo, hem tingut la inestimable col·laboració de la família Macià, que han fet una música especial per aquest vídeo, per aquesta presentació documental, d'acord? A veure, a nosaltres ens agrada moltíssim. Esperem que a vosaltres també. A partir d'aquest moment, ara passarem un petit tall de vídeo també de Lluís Puig. Com sabeu, és per nosaltres encara el conseller de Cultura de la Generalitat, que en aquests moments és a Bèlgica. I a partir d'això tindrem la presència de Quico Cellers, que ens farà una mica d'explicació també de com ha viscut o com ha vist ell el pessebre en els moments en què ens ha visitat. D'acord? Endavant, doncs, el vídeo. Molt bon diumenge, senyores i senyors. Soc el Lluís Puig, des de Brussel·les. Encantat de poder compartir amb tots vostès una estona de l'estrena d'aquest documental, del pessebre vivent de les Torres de Fals. Tocava fer-ne 43 i no ha pogut ser com volíem tots, però, malgrat això, la cultura popular segueix forta, segueix ferma, segueix lluitant, segueix preparant-se per aquestes noves formes de compartir i de relació social que ens toca viure. Jo no m'allargaré gaire, simplement dir que la sensació i la felicitació meva a tota aquella gent que ha fet i que està fent possible aquest pessebre vivent sempre és una felicitació que pensa molt en l'escalf necessari per les hores de fred que recordo haver passat passejant per tot l'itinerari del vostre pessebre vivent, i aquell fred és molt agradable de suportar comparat amb el que pot provocar aquest any el distanciament i el no poder celebrar aquest pessebre vivent. Per tant, aquell paisatge fantàstic amb les torres il·luminades i en totes les escenes, amb infants, amb joves, amb adolescents, amb adults i amb gent gran, participant i cadascú fent el seu paper, és un record que tinc plenament viu i present. Dir-vos que ens cal això, ens cal ara afrontar les coses tal com venen, i no per això deixarem d'estimar-nos la nostra cultura, no per això deixarem de construir el país que volem construir, perquè també sabeu que ho diem moltes vegades i no és un tòpic. Un poble amb més cultura és un poble més lliure, és un poble més democràtic, és un poble més sa, en el sentit de la relació, de la cohesió social, de la convivència. I, evidentment, trobarem a faltar molt enguany el vostre pessebre vivent a les Torres de Fals. Però el testimoni que deixareu avui amb aquest acte que esteu fent segur que escalfarà la nit d'hivern que potser farà aquest diumenge. Us puc enviar una abraçada molt gran, 2 petons i un fort desig de dir-ne visca la cultura popular i visca el pessebre vivent de la Torre de Fals. Fins molt aviat.
Molt bon vespre a tothom, alcalde, regidors, amics i amigues. Primer de tot, agrair-vos que, vaja, el Guifré quan em va trucar fa un parell de setmanes, jo des de fa aproximadament, ja puc dir que són 2 anys que estic vivint a Madrid de dilluns a divendres. Ara estic vivint en un poblet que es diu Daganzo de Arriba, té nom de Fairi. Daganzo també en diuen la sede del Garbanzo. És el hogar del Garbanzo, és un lloc on planten molts cigrons. És un lloc molt maco, molt pla, molt macetari, etc. I, clar, allà estan cada dia, no és habitual que per allà estigui un català rondant, perquè normalment els catalans quan van allà doncs, o viuen a Madrid, d'acord, però no es desplacen cap al que és la perifèria. I a més, una mica exiliat, perquè jo tampoc estava a Madrid, estava vivint a Torrejón. I, dissortadament, per la Covid, l'amo del pis on jo vivia va patir la Covid, el van confinar i, per tant, em va haver de buscar un altre pis i em va trobar aquí, en aquest racó de món que és Daganzo. A la casa on estic vivint hi viu un xicot de la brigada paracaigudista, que està a 10 minuts, que hi ha al quarter central, i allò coincidint a la cuina i tot això, i amb els altres que estan allà perquè o bé estudien o bé treballen a una de les indústries que hi ha pel voltant, va coincidir que, bueno, vienen las Navidades y tal, y, oye, ¿y vosotros ahí qué hacéis? I no se m'ocorre res més. L'únic que em va venir al cap va ser els pessebres vivents, com un fet diferencial. Allí hacemos una cosa que se diu el pessebre vivent, que és el Belén viviente. Per fer-ho entendre, vaig tenir la meva feina, perquè no ho acabaven de copsar. En invierno, i os dan caldo després. Dic, sí, mira. I de fet, el meu fill petit, en Bruc, porta donant la tabarra des de fa un mes i tornaran a aquell lloc on va passejar, va veure un pessebre i li van donar caldo al final. I dic, no, aquest any no, perquè pels bitxets i tal no ho podem fer. Llavors, un des de fora té la sensació, quan explica el pessebre vivent, i concretament els hi vaig posar l'exemple de les Torres de Fals, de la capacitat creativa, d'aquesta força que ens comentava el conseller Puig, que té la cultura popular i que té aquesta tradició i que té aquesta arrel. I que malgrat la pandèmia, malgrat aquesta situació de crisi política, social, econòmica que estem vivint, el manteniment d'aquest esperit de resistència, de resiliència, de competitivitat, de dir, bueno, no podem fer, doncs el que farem serà recordar els 43 anys que fa que fem aquest pessebre vivent. Per tant, és un goig, és un honor poder venir aquí i participar de la presentació d'aquest documental, perquè, com diuen els ucraïnesos, o almenys un ucraïnès que vaig conèixer fa molts anys, no sé si ho diran tots, però em va fer molta gràcia, diu, allò que no recorda no existeix. Per tant, deixar una imatge gràfica del que suposa aquest pessebre vivent, del que suposa pel nostre context, del que suposa per la nostra personalitat com a poble, com a ciutadans, que ens fa també participar d'una manera més lliure d'aquell contorn que ens ajuda a interpretar el món. Possiblement Catalunya no s'explicaria sense els pessebres vivents, com qualsevol altre element que tenim de la nostra cultura, dels nostres comportaments, dels nostres hàbits o dels nostres costums. És així. I així ho vaig fer entendre a Daganzo, i ho van entendre. Per tant, gaudim ara d'aquesta revisió del documental, disfrutem i, vaja, esperem que l'any que ve, que n'estic convençut que sí, els científics ja estan treballant, puguem disfrutar amb el caldo i tots vacunats, per descomptat. Això sí. Doncs mirem el documental, no? Any rere any, i ja en fa 43, que omplim aquest entorn recordant aquell primer Nadal, donant vida a un pessebre, el pessebre vivent del Bages a les Torres de Fals. Aquest any 2020
degut a aquesta pandèmia que afecta tots els països del món, no permet ni convida a fer-lo possible. Hem de fer una aturada en el camí i aleshores això ens permetrà veure i recordar tot el camí traçat per tants sectors i tot el públic que ens ha vingut a veure. Ara us volem agrair a tothom, tots els que fan i l'han fet possible, i en la distància que mantenim, tenir el caliu suficient com per sentir-nos tots ben abraçats. I en la lluïssor dels nostres ulls potser podrem copsar la sinceritat del nostre somriure i sentir-nos més a prop que mai. Perquè som hereus d'un passat, actors d'un present i forjadors d'un futur. Enguany no fem el pessebre, però el volem fer ben viu en la seva essència. Ànims, el tornarem a fer. El pessebre el fem tots els que hi som, i tots els que hi som fem el pessebre. amb el fred que l'acompanya i la calidesa vibrant d'un naixement. El ressò que manté des del fons dels segles porta l'alegria i l'esperança, enfront de les amenaces del caos i la desaparició de tot. El conjunt de tots els factors és el que fa que el pessebre sigui viu, humà, entranyable i proper. Natural, com si tot formés part del nostre entorn, més habitual, i et fa sentir integrat plenament en aquest conjunt. El pessebre, entorn de les majestuoses torres del segle XI, pren una grandiositat i unció religiosa que transporta la imaginació i l'ànim de l'espectador. Assoleix un nivell emocional només comparable amb les tragèdies gregues. Perquè malgrat els anys, Herodes continua perseguint a l'infant. I els llops del lucre, del racisme i la prepotència continuen matant els xaiets de la gratitud, la germanor i la llibertat. Avui, més que mai, tenim la necessitat d'apaivagar-nos i contemplar en la nit serena les belles i senzilles escenes d'un moviment pausat, però colpidores pel missatge que inclouen. Com unes senzilles dones fent bugada. El pessebre vivent vol moltes hores d'esforç i dedicació, de sacrifici, i això és el que de debò compta. El que de debò pot fer que el missatge nadalenc de pau i bona voluntat sigui alguna cosa més que una proclama de la que avui pocs en fan cas.
És el territori el que, en aquest pessebre vivent, permet administrar el ritme de la posada en escena i afegeix tota tensió dramàtica als esdeveniments que s'hi representen. El pessebre vivent del Bages és un viatge a les profunditats de la nostra cultura, que ha omplert l'art en totes les seves expressions i que ha proposat tota una manera d'entendre l'existència. El pessebre vivent se'ns presenta amb el mateix esperit dels que ho fan a casa. També han sentit cantar els àngels. Tanmateix, si el pessebre en un racó de casa aplega la família, el pessebre vivent ho fa amb tot un poble. Un poble només fora un amuntegament de persones si no tingués aplec, com el de fer viu al Nadal, amb figures que ja no són de terra cuita, són de carn i ossos. Vet ací una Nadala per a tots. Fals un any més tornarà a ser el Betlem de Judà que va portar una bona notícia per tota la humanitat. Tant de bo, revivint el misteri, tots els que gaudeixen de cada escena, de cada missatge, esdevinguin ells mateixos bona notícia i portin a les seves llars, als seus treballs, a la societat, la llum que il·lumina Fals i que pot donar una mica més de llum i de calor al nostre món, que pateix el fred de la indiferència i la foscor d'una crisi que continua castigant els més febles. Gràcies a l'esperit col·lectiu, la voluntat de ser i la fidelitat als encoratges, el pessebre esdevé una activitat d'agermanament que alimenta el nostre sentiment de pertinença a una comunitat, a un moment i a un lloc compartit. I és així com el conjunt monumental de les Torres de Fals i el seu entorn esdevenen l'escenari idoni per transmetre el missatge de pau i convivència del Nadal. Només el cinema negre s'aproxima al magnetisme que en produeix el pessebre vivent de les Torres de Fals. En una ficció que seria extraordinària, podem imaginar-nos a Humphrey Bogart guaitant de l'espectacle qualsevol hivern. Fabulo que m'ensopego amb ell durant la visita i que, com un fan embogit del personatge, li pregunto què li sembla el pessebre. Aleshores, en Bogart, després de fer l'enèsima calada a la seva cigarreta, clavaria la vista en l'impressionant pessebre i amb la veu rovellada respondria: no pot ser millor. Està fet del material amb què es fabriquen els somnis. Espero que us hagi agradat a tots. Abans de res, donar-li les gràcies a l'Ens Molfilms perquè ho he dit bé, no? Vale. Perquè, bueno, han tingut molt poc temps per poder fer tot això, els hem apretat bastant per poder-lo tindre avui i poder-lo presentar. També a la Rosa i al Cristian per la direcció del rodatge i de tot. Moltíssimes gràcies. I ara que ja l'heu vist, m'agradaria, ja que és un dels que ha fet els pròlegs i és el que ha fet l'últim pròleg del documental,
donar-li peu al Quico, a veure si pot pujar i així pot valorar una mica el que ha vist i què li ha semblat. Puja, puja. D'entrada m'he hagut de posar les ulleres a dalt perquè les porto entalades. Emocionadíssim, perquè no només el fet de veure compartir pròlegs amb personatges de la catedral com Pere Casaldàliga, Miquel Martí i Pol, Sor Lucía Caram, Salvador Cardús i tota aquesta llarga llista, i a més amb la veu de l'Arnau, Toni Arnau, oi? Doncs la veritat és que encara estic bastant frapat, vull dir, permeteu-me, i una mica enrojolit i vaja, absolutament colpit. Home, el documental, preciós, a més, amb una visió panoràmica de tot el que suposa, és a dir, ara diuen aquesta paraula que és bastant odiosa, però que ho defineix bastant bé, aquesta és la veritat, que és polièdrica, no? És a dir, poder veure totes aquelles cares, totes aquelles escenes, tots aquells participants, tota aquella força, tots aquells sentiments i tots aquells elements que integra en si el que és la figura d'un pessebre vivent. Reflectir-ho això amb un documental en tan poc temps, tan concentrat, i amb aquesta varietat de personatges, aquesta varietat de veus, amb unes imatges tan triades i tan específiques per cada moment, és una tasca, vaja, extraordinària, perquè insisteixo, el pessebre vivent, per si sol, és molt difícil de poder-lo explicar. S'ha de viure, s'ha de veure. És el que deien molts prologuistes d'aquí, que sortien ara locutats en el sentit que, fins i tot el públic, té la sensació que hi forma part. No? Per tant, això explicar-ho en un projecte de documental és una tasca absolutament titànica i que s'ha solucionat amb una resolució, però vaja, fantàstica, perquè t'hi trobaves dins. Felicitats, tant per la producció com per la idea, com pel producte en si. És que, de fet, també el producte en si ja és una joia. Sens dubte, el pessebre és això, no? És una mica el fil roig que quan em vas proposar escriure el pròleg, que em va costar una barbaritat, perquè és que no em sortia, però perquè, clar, hi havia 40 tips que l'havia escrit abans, saps? I que, a més, eren primeres espases. I dic, jo què explicaré? Bueno, la meva dona aquí us ho pot explicar, que anava... Tinc el costum d'escriure a mà, sempre, i després ho passo i no hi havia manera de treure no hi havia manera, el manuscrit no sortia, perquè, clar, molta cosa ja s'havia dit, quin prisma hi feies i tal, i al final és allò que t'alliberes una mica veient què és el pessebre, i des de la teva cultura diria que pop, per sort o per desgràcia, i és el que apliques i com ho pots escriure amb més comoditat i amb més facilitat. Quan em vas proposar d'escriure el pròleg, clar, era una tasca ingent i per mi molt difícil, perquè la meva feina al capdavall és relativament fàcil. És molt fàcil, si la puc fer jo és que és fàcil. I és en els llocs, per cert, polítics, feu les coses a les 5 de la tarda. No cal fer-ho a les 8 del vespre. En els llocs, assabentar-te més o menys del que passa, fer la fotografia, explicar-ho i enviar-ho el més ràpid possible. És així de fàcil, és subjecte, verb i predicat. La resta és propaganda. Quan fas... Però, en canvi, explicar una cosa que implica moltíssima gent, que no pots copsar del tot o no pots imaginar del tot, únicament pots imaginar-te aquest treball col·laboratiu de tothom. És molt difícil poder-ne fer un pròleg i és molt difícil poder expressar realment el que sents, el que veus i com ho has de transmetre. Aquest documental ho fa. Aquest documental et trasllada amb una posada en escena, en una tradició, en un lloc, diem, de vida. I, a més, jo crec que el que fa és copsar perfectament, il·lustrar de manera extraordinària i magnífica el que és un pessebre, que no és res més que un altar a la pau. I l'altar a la pau, passin els anys, passin els segles, passin pandèmies, passin guerres, passi el que sigui, sempre serà absolutament necessari perquè serà l'oasi en aquell on tots ens podrem trobar mínimament com el que som, com a persones humanes. Gràcies, doncs, per mantenir la tradició del pessebre vivent i, sobretot,
per haver-la recollit i haver fet aquest documental extraordinari per recordar-nos d'on venim, d'on som i, per descomptat, que anirem molt més lluny encara. Moltes gràcies. Ara, per finalitzar l'acte, li demanarem al senyor alcalde, a l'Aigüell, a veure si ens podria dedicar unes paraules del que ha vist, ja que el tenim aquí. Merci, Eloi. Bé, bona tarda. Després de canviar-me el cognom, cap problema. Bé, bona tarda a totes i a tots. Deixeu-me en primer lloc que faci una felicitació, realment una felicitació emocionada per aquest documental, per aquelles persones que l'heu ideat, aquelles que hi heu participat, aquelles que l'heu fet possible a nivell tècnic i sobretot per aquesta extraordinària capacitat que hi ha hagut de convertir una cosa en principi trista, que és que aquest any, doncs, pels motius ben evidents, ens quedem sense el pessebre vivent del Bages a les Torres de Fals, ens quedem, de fet, sense molt dels actes de cultura i de tradició que donen raó i que defineixen el nostre poble i el nostre territori. Per tant, una cosa negativa l'hem reconvertit en aquesta meravella. I us ho dic de debò, perquè és un document que, més enllà que és un orgull per tots vosaltres, és una oportunitat per ensenyar-ho de cara en fora, per reivindicar en primer lloc aquests 42 anys de pessebre vivent a les Torres de Fals, però també, i penso que és molt important, per posar èmfasi, per reivindicar l'espai de les Torres de Fals. Estem acostumats que els milers i milers de persones que cada Nadal ens visiten ho fan de nit, ho fan amb l'encant dels llums, amb l'encant de les torxes de foc, i aquí tenim l'oportunitat de veure-ho en la llum del dia, a part d'una música esplèndida, escoltant els versos d'aquests pròlegs d'aquests anys, tenim l'oportunitat de descobrir molts punts, molts racons també amagats, que els coneixeu vosaltres, però que el públic en general no els coneix, de l'entorn fantàstic del conjunt monumental d'aquí, de les Torres de Fals. Per tant, penso que és una oportunitat també molt ben trobada, aprofitar el moment per donar a conèixer també tota la singularitat d'aquest espai. Evidentment, nosaltres avui, m'acompanya també la regidora de Cultura, l'Anna Comelles, ha estat un plaer i evidentment, davant de la invitació de venir en aquest acte no podíem fer altra cosa que ser aquí presents, perquè és també deure i ens pertoca l'Ajuntament i no podem fer altra cosa que estar sempre al costat de totes aquestes iniciatives, de la cultura, de la societat, de la gent dels nostres pobles i de tots aquells que feu coses, més en moments com l'actual, en moments on són extraordinàriament complicats, on, de fet, el perdre moltes de les coses del nostre dia a dia ens n'ha fet adonar i ens ha fet valorar aquelles petites coses, el com n'és important per un poble com el nostre, el poble de Fals, el municipi de Fonollosa, la cultura, les tradicions, les festes, el poder-nos trobar, el poder-nos veure aquí al casal, en qualsevol dels actes, en qualsevol de les festes. I ara que anem estant mancats durant temps i es preveu que així serà durant un temps fins que les coses no es vagin posant mica en mica al seu lloc, això té més valor que mai. Avui, per tant, també reivindiquem en aquest cas, la cultura segura, la necessitat de poder continuar fent actes culturals, fent actes socials, de poder-nos continuar trobant, veient-nos amb totes les mesures que pertoquin, amb tota la precaució que toqui. És molt encertada la decisió que es va prendre en el seu moment. Aquest any no es podia celebrar el pessebre vivent a les Torres de Fals, però encara és més encertat el resultat que avui tenim aquí amb aquest documental que ens permetrà mantenir viva aquesta flama, la flama del pessebre, la flama de la cultura. De fet, aquest cap de setmana ha estat una molt bona prova de que Fals manté viva aquesta flama. Ahir, el deliciós concert que es va celebrar amb una sessió doble a les Torres de Fals, exquisit, fantàstic. Aquest matí, la celebració de la Festa de l'Esperança aquí a l'ermita del Grauet i avui, doncs, cloent aquest cap de setmana molt intens amb aquest acte també amb doble sessió. Jo, per acabar, i com pertoca i no pot ser d'una altra manera, vull desitjar-vos que passem unes bones festes de Nadal, dintre de tot, que ho fem amb seguretat, que ho fem també
pensant i envoltats de la gent que ens estimem, que siguem sobretot molt cauts, molt responsables i amb el desig conjunt que suposo que compartirem totes i tots, que aquest any vinent, l'any 2021, sigui una mica o molt, molt millor que aquest any 2020 que deixarem enrere. Moltes gràcies a totes i a tots i per molts anys a tota la família del Pessebre Vivent del Bages a les Torres de Fals. Gràcies. Bueno, moltíssimes gràcies a tots. Gràcies per haver vingut i espero que ho hagueu disfrutat i que us hagi agradat molt. Moltíssimes gràcies i bon Nadal a tothom.